Меня зовут Саша Смышляй. Я люблю купаться, я люблю маму любить. У меня большая семья. Я любим, уважать всех, помогать маме. Потому что если бы не ваша мама, я бы пропал бы, понятно? Són nens que necessiten conèixer un model familiar diferent al de la prostitució, al de l'alcohol, al de la delinqüència, val? I la possibilitat de poder estar 120 dies cada any amb una família normalitzada, sigui la que sigui, sigui de l'estat de l'estrat social que sigui, per ells. I el que hem valorat en aquests 17 anys és que és una oportunitat única que quan arriben als 18 anys poden construir ells un propi model que no és ja el de repetir, el de la marginació, el de la violència, el de l'alcohol, sinó un model més proper, no idèntic, perquè les condicions socials no són les mateixes, però sí un model en el que l'home no pegui a la dona, en el que la dona no s'hagi de prostituir, en el que les adolescents no hagin de tenir embarassos no desitjats. I tot això ho podem donar si les famílies s'apunten i fan una acollida d'un menor a través de TANU. Hi ha una evidència i és que fer una acollida val diners. ¿Vale? Val diners perquè en aquests moments l'Ajuntament és l'únic soci que col·labora amb TANU i ens aporta una petita quantitat, ¿vale? Que sempre ens ajuda, però diríem que les famílies paguen una altra part de l'acollida. L'acollida té un valor que després desgrava a l'Estat el 37%, amb la qual cosa la família ha de pagar, perquè ens entenguem, al voltant d'uns 300 euros reals de cada acollida. Però el que és important és que nosaltres no portem nens de vacances. Vull dir, el que han de saber les famílies és que nosaltres el que fem és portem nens perquè aprenguin aquest model de vida, però el que fem és que quan tornen allà no els podem deixar desemparats, perquè si no les famílies el que quedarien és amb el dolor de dir tornen a la mateixa situació. Nosaltres el que hem creat és una gran estructura de treball a través d'una fundació que tenim organitzada a la ciutat, ¿vale? A Ucrània, a Nicopol, i a través d'aquesta fundació desenvolupem tots els projectes, que és el que realment dona garanties d'èxit. I clar, tot això s'ha de pagar. I l'educació hem vist que els estudis és el mecanisme pel qual poden sortir de la marginació. Per tant, menjar, sanitat, seguiment familiar i educació, tot això són els projectes que desenvolupem. I ara, a més, ara hem vist que les mares, les àvies, les famílies que encara li queden amb aquest nen, que estan en una situació, diríem, d'autoestima molt baixa, de la creença de que no valen res, de que són realment l'estatus més baix de la ciutat, estem creant una cooperativa en la que estem desenvolupant projectes de treball. Després el que farem és que amb el que elles produeixin, nosaltres intentarem vendre-ho i aportarem, diríem, petites aportacions a cada família per les necessitats que elles tinguin. Però la part més important no seria els diners, que també ho és, sinó aquesta part de dignificar a la persona, de que la persona sigui acceptada per un grup social que la valora com a persona i no li dona aquesta imatge d'exclosa del món. Que els nens quan venen, encara que els expliquen què és, que venen aquí, que coneixen la família i tal, ells no entenen ben bé exactament per què venen i la primera acollida a vegades pues, sobta perquè no saben com actuar, l'idioma i la cultura, el menjar és totalment diferent, no? Però quan se'n van una mica com dient, bueno, pues adéu, no? I quan tornen a venir i descobreixen que l'habitació on estaven, el peluig, la joguina, el camió, segueix estant allà i que han deixat la llibreta o el conte que els havien explicat i segueix allà, el que descobreixen és que veuen que tenen un nou espai, que aquest espai no ha desaparegut, que és seu, i comencen a entendre que al final viuran com en dos mons. Per algunes famílies es pregunten, però té sentit portar un nen per després enviar-lo allà amb aquestes situacions? Jo crec que sí, té sentit donar 120 dies
de salut mental, de felicitat, d'acolliment, d'estimació, de menjar, de paraules gratificants. És a dir, si per nosaltres anar un cap de setmana en un hotel és algo que gratifica molt i després tornes a la teva vida normal i t'adaptes bé, imagina't donar-li 120 dies a l'any a un nen de vida de felicitat. Segur que funciona.